Després de més de 10 anys, les preses pot tirar endavant una obra més que necessària al municipi, concretament al carrer Murrià, paral·lel al carrer Major i zona de pas per a aquells que utilitzen les instal·lacions esportives. Es tracta d'una obra de sanejament en la qual també es prioritzarà el soterrament del cablejat elèctric. Es dona el cas que a 200 metres del carrer Murrià hi ha situat un dels dipòsits d'aigua del poble, fet que provoca que les canalitzacions també hagin d'estar en bones condicions. Bé, aquestes són unes obres molt esperades per l'Ajuntament, per tal de resoldre un problema en aquest carrer degut al creixement de diferents habitatges al llarg dels anys, no? Un carrer dels principals. Estem parlant d'una obra que portem 10 anys anant-li al darrere. Les obres del carrer Murrià de les Preses estaven pressupostades i a punt de sortir a concurs l'any 2012, amb un pressupost que superava els 400.000 euros. 10 anys després es podran tirar endavant, no sense les molèsties que aquest tipus de treballs provocaran als veïns durant uns quants mesos. És una obra d'aquelles que, pensant amb els veïns i pensant amb el propi Ajuntament, ens agradaria anar-nos a dormir un dia, tancar els ulls i sortir l'endemà i trobar l'obra feta, perquè és una obra que evidentment causarà perjudicis o molèsties durant bastants mesos al veïnatge. Es preveu que els treballs al carrer Murrià de les Preses estiguin enllestits entre l'abril i el maig. L'obra la pagaran entre l'Ajuntament, la Diputació de Girona i els veïns, que assumeixen el 25% del cost. El cost total de l'obra serà d'uns 380.000 euros.